Què tenim aquí? Doncs tenim la jaqueta de la gent de Black Diamond, una jaqueta que es diu Cold Forge Hoodie. És una jaqueta feta en pluma. Però què té de particular una jaqueta com aquesta? Perquè jaquetes de pluma, com podreu comprendre, n'hi ha moltes. Aquesta és una jaqueta que té una característica ben particular. De fet, és una jaqueta que és de pluma, però no només és de pluma. És una jaqueta que el que ha fet el fabricant és el següent. Hem agafat una pluma, de fet hem agafat una pluma de 750 quings, hem agafat una pluma de 750 quings, però a més l'hem fet hidrofugada, i l'hem barrejada amb un Primaloft Gold. Què hem fet? Per dir-ho d'alguna manera, un mixt de dos materials. Pluma per una banda, hidròfuga, i Primaloft per l'altra. Per què i de quina manera? Aproximadament el 70% del farcit d'aquesta jaqueta és de pluma, amb aquestes característiques que us he donat, i el 30%, per tant, està fet amb el Primaloft Gold. El fabricant ens parla de la següent virtut o de la següent avantatge. Ens diu que agafa les característiques interessants dels dos materials. Parlaríem d'unes prestacions de temperatura de pluma 750 quings, però amb la capacitat de secat d'un Primaloft. Què busca la gent de Black Diamond amb això? Busca fer que la jaqueta de pluma pugui ocupar l'espai de la jaqueta de fibra sense ocupar tant i sense pesar tant. De fet, això és una jaqueta que amb la talla M pesa 610 grams, que a més munta una caputxa que hi entra al casc, amb detalls interessants a la part interior. A la part de caputxa hi munta uns tibadors que quedarien per dintre i encara que bufi el vent no ens picarien a la cara, que muntem un Pertex Quantum per construir tota aquesta peça aproximadament de 20 deniers. Estem parlant de 40 grams al metre quadrat. Parlem d'unes solapes o d'una mena de pestanya que evitaria l'entrada d'aire per aquesta zona i que sempre, tant a la zona de butxaques com a la zona central, els tibadors són molt generosos. I per què són molt generosos? Doncs és obvi. Quan estem en unes condicions de fred, portem guants. Quan portem guants tenim poc tacte. Quan tenim poc tacte necessitem uns bons tibadors per poder obrir i tancar. Què té d'interessant per mi, a la meva manera de veure? Doncs aquesta nova manera de construir, aquesta nova manera d'omplir una jaqueta amb un mixt fibra-pluma que ens dona unes prestacions molt similars a les de la fibra per una banda i a les de la pluma per una altra. D'acord? Aquí la teniu, jaqueta Black Diamond explicada. Espero que pugui cobrir les vostres necessitats. Fins una altra.